T'imagines formar part d'una cosa que realment importi? La Formiga és un espai on les persones migrades poden aprendre, créixer i formar part de la nostra comunitat. I necessitem gent com tu per fer-ho possible. Con los talleres de lengua, clases de música y actividades culturales, ayudamos a los que llegan a integrarse y a conectarse con su entorno y a encontrar su lugar. Aquí, cada taller és una experiència i cada trobada és una oportunitat per aprendre alguna cosa nova. Nosaltres som l'energia que mou tot això. Ser voluntària a la Formiga és una experiència diferent. Coneixes persones increïbles. Aprens de noves cultures i contribueixes a una acció que té un impacte real. I el millor de tot, aprens, creixes i formes part d'un equip que marca la diferència. T'animes a unir-te? Vine. Aprèn. Creix. Ajuda'ns a continuar construint una societat més inclusiva. T'esperem. La Formiga, unint persones, unint cultures, construint futur.